De les històries d'Arturo Padilla ens presenta Presoners del mar. Un amor. Dos joves fent submarinisme. Un problema. Descobreix tot això en aquest llibre. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my... Llibre fet per Arturo Padilla.